és que sóc molt perfeccionista. Això ara ho diu molta gent. A veure. Estem confonent termes. Segons el diccionari, perfeccionista és maniàtic de la perfecció. I us ben asseguro que la majoria no sou així. El que passa és que el vostre egocentrisme us fa creure superiors i que ho feu tot bé. L'has clavat. Mireu, convivint i treballant amb vosaltres podria fer una llista molt llarga de males pràctiques, errors, gent incompetent, inútils i gent que es creu que en sap molt. Més que ser perfeccionistes de pensament, el que hem de fer és treballar bé. Això sí, començant perquè tenim diferents punts d'excel·lència. Ja no podem ser perfeccionistes individuals. Això m'ha fet patir tota la vida. Soc patidor, sí. Sempre veig el llistó més amunt i mai arribo al 10. En canvi, hi ha gent que viu més tranquil·la perquè té el llistó més baix. Són més feliços, sí. Els que assoliu llistons més baixos, sou perfeccionistes o conformistes? Ara em fas pensar. Aquest és el gran repte de la societat d'avui i sobretot quan treballem en equip. Els que heu treballat amb mi sabeu que gairebé mai estic content amb els resultats i això ho visc malament. Però quan veig que la resta esteu contents penso, tan malament no estarà. Digueu-li perfeccionisme o expectatives diferents. Els que sou de ja està prou bé, home, us admiro molt perquè en poc tireu. Però els que som de patir no dormim tranquils. Jo crec que la combinació de diverses perspectives és l'èxit. Però no digueu que sou perfeccionistes quan n'hi ha d'altres que mai estem satisfets. Hauríeu de preguntar-vos, per què hi ha gent que no ho veu com jo? Avui en dia ens creiem al centre del món, i això no és bo. Estem molt sols, i en una societat competitiva com la que vivim, això ens fa molt febles. No volem aprendre perquè creiem que ja sabem. No volem escoltar perquè ens farà plantejar coses que ja afirmem que tenim segures. Anem a terra. Normalment entre nosaltres ens validem pels títols que tenim. I això no té res a veure amb la saviesa. Hi ha gent molt sàvia que no ha anat mai a escola. Escoltem-los, aprenguem i disfrutem de la seva saviesa. Perfeccionistes del món. Menys pensar i més fer. A la perfecció no s'hi arriba mai. Cal seguir millorant. No tenim tota la raó. No ho sabem tot i mai ho sabrem. Això no vol dir que no sigueu persones vàlides. Cadascú des de la seva validesa i personalitat aporta coses interessants. Però si creiem que ja hem arribat al llistó de la perfecció, cagada pastoreta. Feu l'exercici d'escriure o dir què he après aquesta setmana. És molt útil. Sempre aprenem. Si no sou capaços de ser-ne conscients, us animo a que practiqueu. I si creieu que no heu après res dels altres, teniu un problema greu. Us animo a ser humils de pensament i obra. Estar oberts a altres idees, a altres propostes i a ser màquines d'aprendre i no voler demostrar que sou perfectes, perquè no ho sou.